Integració social, igualtat d'oportunitats i normalització, tot mitjançant l'esport. Aquests són només alguns dels objectius del centre esportiu L'Àngel a Passa d'Amposta. Una mostra va ser el Campionat Territorial de Natació per a persones amb discapacitat intel·lectual que per 10è any va acollir Amposta. La voluntat del nostre club és potenciar l'esport als esportistes amb discapacitat intel·lectual, però també que sigui una eina integradora, normalitzadora, ja pels beneficis que comporta a nivell físic, però també a nivell psicològics, i també buscar sinergies a nivell de teixit associatiu, tant a Amposta com a les Terres de l'Ebre. Des de fa anys, la capital del Montsià va fer una aposta decidida per l'esport en totes les seues vessants, difondre els valors de l'esport i potenciar l'associacionisme, un dels altres motius. Aquestes instal·lacions de primera línia, a més, servisquen perquè col·lectius com este col·lectiu de discapacitats psíquics puguen també desenvolupar la seva vida i, evidentment, millorar-la a partir de la pràctica de l'esport, per a nosaltres el que representa és una satisfacció. Veure l'esforç que representa per a ells, el que els hi trasllada, els valors que els hi trasllada, veure també el que teixeix a nivell d'associacionisme, a nivell de voluntariat i, sobretot, pel que fa de la creació de sinergies del mateix Col·legi de l'Àngel, de la mateixa institució en el poble, jo crec que això és importantíssim. Al final el que es tracta és de crear una societat absolutament integrada i aquí des de l'àmbit de l'esport, des de l'àmbit de la tasca del voluntariat, se porta a terme d'una forma extraordinària. L'Àngel a Passa és l'únic club esportiu per a persones amb discapacitat intel·lectual a les Terres de l'Ebre. S'impliquen amb els seus esportistes, però també involucren en el seu dia a dia a les seues famílies.